Pep Valcalora, tots el coneixeu, és professor de la Universitat de Girona, s'ha dedicat a exhumar textos, ha liderat l'edició de les poesies i el teatre de Francesc Fontanella, però ha escrit molts treballs de divulgació, de síntesi, de divulgació també, de tota classe sobre l'època, la literatura de l'edat moderna, ha publicat manuals, ha publicat molts articles, molts treballs, sempre amb un rigor extraordinari, i avui ha vingut aquí a parlar-nos d'Eros i Tànatos, o l'escissió del poeta barroc, notes a la poesia elegíaca de Francesc Fontanella. Pep, quan vulguis. Moltes gràcies, Albert. Se'm sent bé? Sí? La paraula rigor sempre fa pensar en aquella expressió que no voldria que m'afectés aviat. Bon dia. Crec que és de justícia, primer de tot, agrair expressament i públicament la tasca de l'amic Francesc Massip, perquè ha estat un congrés modèlic, i encara falta, però ara ja es pot dir perfectament, modèlic, eficaç, amb unes activitats molt ben programades i excel·lents, i tot està funcionant com una meravella i molt agradablement. Gràcies, Francesc. Doncs bé, jo vinc a parlar aquí, com diu Eros i Tànatos, o la sessió del poeta barroc, notes a la poesia elegíaca de Francesc Fontanella, però també podria haver titulat l'èpica de la desolació, notes a la poesia elegíaca de Francesc Fontanella, però esperem el primer. El que exposaré ara aquí és una primera aproximació, ja aviso, no és una cosa tancada i coherent, molt rudimentària, per tant, a una faceta per analitzar a fons en l'obra de Fontanella a partir d'avui. És, per tant, un work in progress que, sens dubte, s'enriquirà amb les aportacions que probablement avui mateix es facin ara i aquí. De les nombroses i ja ben conegudes mostres de modernitat, originalitat o llibertat, que podríem dir de les tres maneres, de l'obra literària Francesc Fontanella, avui tractaré aquí del desdoblament del jo lític. I faré una prèvia sobre aquesta qüestió, sobre l'autofiguració en la poesia antiga i especialment en la poesia barroca. A diferència justament de Francesc Vicent García, la lírica del qual no pretén oferir una imatge del poeta real, de manera que difícilment algú li passa pel cap identificar la veu lírica amb els avatars biogràfics del rector, fora d'anècdotes o ocasions molt especials, l'escolar, la majordona, alguna de les coses que vam parlar ahir, i encara molt mediatitzats per la literatura i el to jocós, dic, a diferència de Vicent García, la primera percepció del lector en front de la lírica de Fontanella és que la seva poesia pretén oferir-nos una imatge del poeta, i sovint hem volgut veure reflectits episodis biogràfics del poeta en els seus versos, fins al punt que l'hem presa com a font de dades de la seva biografia mateixa, la mort de Nice, el viatge a Münster, ja coneixeu perfectament els termes, i sobretot que veu lírica i poeta coincideixen d'alguna manera. Segons això, la lírica de Fontanella retrataria amb veracitat els sentiments i les vivències del poeta. És evident que Fontanella ens convida a identificar la veu poètica amb qualsevol de les seves màscares o qualsevol de les seves màscares amb ell mateix. Aquest fet catapulta la tendència cap a la interpretació biogràfica a la manera de la crítica romàntica. No pretenc ara negar que bona part de la seva lírica arrela en vivències personals de Fontanella. Ara bé, el poeta transforma literàriament experiències i emocions fins a tal punt que no estem autoritzats a utilitzar l'obra com a font biogràfica o viceversa, no les dades biogràfiques per interpretar-ne la poesia. La nostra feina serà, doncs, defugir tant la interpretació de caire romàntic segons la qual l'obra esdevé una mena d'autobiografia lírica, com la de tipus formalista o estilística que en nega tota vinculació. Hauríem d'esforçar-nos, doncs, a estudiar l'autorepresentació de Fontanella mitjançant la construcció que fa de la veu lírica i l'ús de les màscares poètiques. Michel Foucault i altres després d'ell han defensat que el jo humà anterior a l'edat contemporània no és una entitat unificada i coherent, sinó un agregat de posats, de vegades contradictoris, que l'individu va assumint al llarg de la vida. Aquest subjecte no unificat dels segles XVII i XVIII europeu construeix el seu jo en funció d'una varietat de discursos o rols socials, en literatura i exemples de poetes que usen l'obra per crear-se una identitat a conveniència, allò que s'anomena el self-fashioning o autofiguració. Podria ser que Fontanella es fabriqués una o unes imatges d'ell mateix en funció de les circumstàncies personals o de les exigències de les audiències a qui volia complaure o de qui volia obtenir alguna cosa.
una veu lírica, un jo o alter ego, canviant, que adopta identitats diverses, les màscares literàries. Aquest acostament postestructuralista, si es pot dir amb aquesta paraulota, a l'obra de Francesc Fontanella podria ser, o potser seria, el més objectiu i productiu de cara a analitzar les diferents màscares que usa el poeta per comprendre més adequadament la seva obra. En podríem identificar fàcilment algunes de molt evidents, el pastor Gilet, el desconsolat jo dels poemes de Nice, aquell Orfeu que supera Apolo, i alguns Amarilis, per cert, el jocós poeta juganer de les epístoles mongívoles, i altres. L'autorepresentació no és sinó un recurs retòric, ja que afecta el lector, el qual accepta inconscientment o no la identificació entre veu lírica i poeta. I ara sí, deixem la prèvia i comencem ara a parlar del desdoblament líric d'aquest poeta. Desdoblament del jo, escissió, fractura de l'ésser, les quins, disgregació del jo líric, com vulguem dir, en la poesia de Fontanella, i com l'expressa, i això m'interessa especialment, com l'expressa formalment. Hi ha diverses composicions de Francesc Fontanella que presenten un jo líric màximament escindit, màximament desconsolat, o més ben dit, màximament desconsolat i, en conseqüència, màximament escindit. Un és l'idili de Fontano, on Tetis fugitiva... No, m'aniré de tant en tant els textos aquí. En aquest poema és un prosímetre que combina doncs, metre i prosa. Aquest poema, dic, és un idili, on Tetis fugitiva, és el primer vers, titulat Fantasia, no de músic, i digui idili perquè, com era del dia, aquella de la primera, hi ha una breu escena en què un subjecte desdoblat en dues instàncies, la veu narrativa i Fontano, que a treball parla d'ell mateix. En aquest prosímetre, el poeta imagina una escena, la veu poètica amb el narrador simulant la desembocadura del Tet, on Tetis fugitiva, etc., que es troba Canet de Rosselló, lamentant-se de les seves contínues passions, quan sent una veu adolorida en extrem, com veu aquí, aquí baix, quan en aquella platja la més solidària, bla, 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 diu, oi d'un mal llestimat la veu ben llestimosa. Sent una veu adolorida en extrem que canta la seva desventura, en aquesta segona instància, la seva desventura amorosa amb una tal Amarilis. Sembla descriure una primera relació joiosa, recíproca, en un moment dirà, el vers 45, dirà, volgueres fer-me dichós, com hi diuen aquí, posteriorment troncada. El fet que no pugui aspirar a adorar-la, però sí a servir-la, potser al·ludeix al fet que ella era esposada, és el que hem dit quan la van publicar, el que dèiem en el resum, però hi afegeixo, o potser el fet que era monja. Tornem. Bé, de fet, decanto més aviat per aquesta segona opció, perquè les al·lusions contínues a la puresa i a la blancor i a la candidesa d'ella són constants en el poema, i ell pretén també accedir a ella a través de la puresa, i per tant aquí hi ha un element que potser ens fa pensar en la vida religiosa de l'objecte amorós. Al final, la veu narrativa acaba descrivint la figura del pastor aquest que ha observat. Ell anava a plorar les seves penes i acaba veient algú que encanta unes de més greus. Dic que el descriu físicament, quan el veu amb els ulls, primer l'escolta i després el veu, la figura d'aquest pastor lamentós i en fa un retrat inquietant, llegim-ho aquí, viu, seguiu-s'hi, viu un pastoret pobre, estranger en l'apariència, humil en lo semblant, pàl·lid en l'aspecte, vestit de blanques pells, un gosset blanc i negre era sa companyia o per guiar sos passos o per detenir sos precipicis. Inclinat estava sobre el mirall natiu de les clares aigües, no per mirar com a Narcís alguna presumida vanitat, per admirar sí, d'un vivent cadàver, notem aquesta expressió, de la desfigurada figura. Noteu, s'està mirallant en l'aigua del mar, per tant aquí tenim també un joc de miralls com un Narcís nou. Dic que fa un retrat inquietant, com he dit abans, per acabar el seu torn amb un cant, que és el que ve a continuació, un cant d'esperança sobre un possible canvi d'actitud de Marilis respecte de l'enamorat dolençós. Notem, una veu poètica que es reclou en la solitud per intentar superar les afliccions amoroses troba un pastor zombi, aquest vivent cadàver, que com ell es lamenta de la dissort amorosa. Enfront del desconsol del segon, el primer n'acaba apel·lant a una possible esperança, un pastor que es mira reflectit en l'aigua del mar.
Sens dubte es tracta d'una escena de desdoblament del veu líric en què s'imagina a ella mateixa en un estat lamentable fruit d'una passió amorosa no corresposta. Però no és un simple emmarcament, com era del dia aquella edat primera, poema del qual se t'anem a parlar a la propera intervenció, a través de la Nova Llàstra. La veu narrativa no és com aquest esquema que es poso ara. La veu narrativa introdueix el personatge, sentim la cançó d'aquest dia, després torna una cluenda, en aquesta tercera part, una cluenda de la veu narrativa. Aquí, en el poema On té dispositiva, que acabem de comentar, aquí es descriu una ficció molt més complexa, com si fossin dues persones reals que transiten per un mateix espai i una espia l'altra, la sent i finalment la veu i la descriu. És digne de remarcar el fet que el poema consta de dues redaccions, i ara torno al PowerPoint, si me'n surto. Sí. És digne de remarcar-hi el fet que el poema consta de dues redaccions, sent la primitiva força més breu, s'acaba aproximadament abans del 10-30. En aquesta primera, en la primera versió, hi ha tres personatges. Un, que és el narrador, potser es veu més ben aquí. Un, el narrador. Dos, Fontano, que coincideix amb el narrador de la segona versió i que és qui contempla el pastor que es lamenta. I tres, el pastor mateix. Notem com veieu-me aquí. Primer, un narrador parla que Fontano cercava asilo, però després, oi, Fontano, que algun ben llestimat, una tercera persona. I en canvi, una versió final en què desapareix la veu narrativa, l'adopta el mateix Fontano. La primera versió doncs deixa clara la relació entre Fontana i la veu poètica, ja que en la segona versió coincideixen, se simplifiquen els tres personatges en dos i identifica la veu narrativa amb el mateix Fontana. Això ja veiem que, de fet, són intercanviables els uns amb els altres. Aviam, el desdoblament ja l'havia formalitzat Fontanella com al llarg de la tradició poètica, no és cap novetat, a través de fer parlar dos personatges, dos pastors, com ara Tircis i Fontano, de Fontano la queixa llestimosa, la famosa ègloga amorosa de Tircis i Fontano, i un format diferent a Era del dia, aquella edat primera. La novetat aquí, a On té dispositiva, insisteixo, és que el poeta no usa dos personatges, sinó que és la veu poètica la que descriu la visió, una visió de l'alter ego del poeta mateix. El segon text a considerar, i torno ara a la pàgina web, el segon text a considerar és Llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, que és sobre el qual desenvoluparé el que vinc a explicar més clarament avui. En aquesta pàgina web, com sabeu, teniu tota l'obra completa, tant en poesia com en teatre, de Francesc Fontanella. En aquest text, Llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, o que porta per títol o rúbrica en els manuscrits, Llàgrimes de Fontano en la mort de Nisa, fa un pas més, al meu mode de veure, en aquesta dissociació. És una elegia, no per absència o manca de correspondència de l'amada, com en el cas anterior, sinó per la seva desaparició definitiva, per la mort. I és la connotació dolorosa extrema que genera la mort de l'objecte amorós la que comporta o promociona la cessió del poeta. És un poema que, com sabeu, forma part del cicle Nisa, per la mort de Nisa, segons els textos, datable el 1648. Recordem el cicle que consta, com veieu aquí, de cinc sonets, que són aquests quatre primers textos, són els primers versos d'aquests textos, i aquest O dures fletxes de Montfat rompudes, una col·lecció de traduccions breus sobre, de caràcter fúnebre, i el poema que tenim ara davant dels ulls, Llàgrimes tristes, llàgrimes confuses. Per cert, un conjunt poètic, el de la mort de Nisa, o textos a la mort de Nisa, que ve encapçalada per un dístic, per dos versos de l'Eneida virginiana, si quid mea carmina possum nulla dies un quam memori quos eximet aevo, és a dir, si un poder roman els meus càntics, mai el temps no us podrà esborrar de la pensa dels segles, o la poesia com una forma de garantir el record d'una situació amorosa d'un sentiment, o d'una persona, objecte d'aquest sentiment. Com en altres casos de la seva obra, de vegades per expressar-ne l'originalitat o la manca d'encaix en una normalitat genèrica, l'autor fa metaliteratura per autodefinir el gènere en què s'escriu el seu text, parlar d'aquest text de llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, com d'una ègola fúnebre. El poema, i torno als textos, aquests intercanvis no poden tenir de temps, Albert. Sí, ens hi passarem la vida. El poema se segmenta en tres parts molt clarament marcades en funció de la veu que expressa el text.
entre els versos 1 i 17 la veu lírica, del 118 al centre del poema, entre el 164 la veu de Fontano adreçada a Nice, morta, i finalment la represa de la veu lírica que tancarà el poema. El segment central, la veu de Fontano, però no és un cant pròpiament dramatitzat, com en l'èglogue tradicional, on era del dia aquella de la primera, sinó que la veu lírica cedeix, com veureu, sense solució de continuïtat ni a l'inici ni a la fi, la paraula momentàniament a Fontano, mentre aquest pot fer l'ús provisional de la paraula sotmesa pel dolor. Aquest no es dirigeix a la veu poètica, o sigui, no li retorna la veu en el que està parlant amb ell, no hi ha diàleg, sinó que és un plany hiperbòlic a Nice morta. És un discurs d'aparença caòtica, com la meva intervenció d'avui, en què la veu poètica i la veu del personatge s'imbrinquen, no s'alternen, no es cedeixen ordenadament, sinó com una gradació, perquè el cap de ball és la mateixa. Podem subdividir el text en cinc parts, perfectament diferenciables, també m'he entretingut a fer-ho. Aquí no podreu llegir el text, però els colorets es permet distingir fins i tot de cinc parts, unes quantes subparts més. Tota aquesta part inicial és la veu lírico-narrativa, que és també la que tanca, amb aquests colorets també idèntics, blau, groc o verd, i aquesta part central és la veu de Fontano, el que ha perdut teòricament la seva estimada, l'altre n'és còmplice i presentador. Podem dividir, com dic, el text en cinc parts perfectament diferenciables. Inicia el text la veu poètica com a narrador. En el primer tram, aquest s'exclama dolorosament, que veieu aquí, entre els versos 1-37, aquest s'exclama dolorosament còmplice de la tragèdia que arrasa l'infeliç Fontano, com diu el vers 11. Aquí identifica amb Orfeu i de la seva difunta Nice amb Eurídice. Nice, Eurídice, noteu també aquí una certa pronomàsia. La veu exposa un contrast que serà recurrent en la composició. Tot i el dolor enorme per la pèrdua de l'amada, és molt més deplorable la pèrdua mateixa, la causa del dolor. A continuació es desplega un fragment descriptiu en què la veu poètica, a mode de narrador, ens situa en el locus amoenus, són els versos 38-59, que tenim aproximadament per aquí, on es troba situat Fontano. La descripció del lloc bucòlic és mínima, essencial, perquè el que interessa al poeta no és el marc, sinó el drama humà. La campanya amena, com diu, com és perceptiu en la pastoral, es troba severament afectada per la situació dolorosa del pastor Fontano i esdevé un locus eremus, perquè hi esmenta amb els termes estòrrida, inculta, teatro miserable, selva obscura, referència o record del poema de Dante, horror. La natura plàcida del locus amoenus es transforma en un món alterat per la mort i es converteix en un espai funeral, presidit per l'aridesa i la devastació, com una manifestació universal del dol. Un tercer tram, dels versos 60 i 117, se subdivideix en dues parts, quan la veu, i això és important, quan la veu ens descriu l'aparença física de Fontano, com havia fet en el poema anterior, on té dispositiva, i quan es plany en segona persona, ja que hi és davant de la tragèdia del pastor, amb un obsessiu o desdichat Fontano, com veieu aquí, o desdichat Fontano fins a tres vegades, fins a quatre, perquè encara surt una mica més llarg, perdó, fins a cinc. L'anàfora aquí, que també apareix en aquest fragment, en els versos 49 i següents, noteu, aquí, ens obliga una vegada i altra a fixar la imaginació en l'escena. La complicitat extrema de la veu poètica, aquella veu lírico-narrativa inicial, vista la impossibilitat expressiva del pastor devastat, diu que ja ho desmaiat, mut, sense veu ni sentiment, es veu impel·lida, incitada a prendre la veu del pastor i exclamar-se ell del dolor incommensurable de Fontano. En els versos 72-117, la veu poètica s'endinsa en Fontano i ens en descriu els sentiments extrems i contradictoris d'aquell pastor mut, inexpressiu. És l'autoanàlisi del sofriment amorós, en part des de fora, quan li llança preguntes des de fora, i després des de dins, a partir del vers 87, quan la mateixa veu les respon. A veure si les trobo. Sí. Ell fa les preguntes, la veu narrativa diu, ets sensible, ets amant, i després acaba responent. La mateixa veu narrativa, ets amant o Fontano, no sensible, però es respon ell mateix com si fos a dins del poeta mateix, és a dir, el poeta que parlarà després. Després, des de dins, dic, quan la mateixa veu les respon com situada en l'interior del pastor, quasi exànima.
En efecte, la veu poètica en segona persona adreçada a Fontano respon les preguntes que ella mateixa formula per suplir el silenci del pastor i el commina a viure, noteu també un seguit d'anàfores en aquest sentit, viuràs, viuràs, viuràs. Aquí. El commina a viure, diu, amb tot el dolor que comporta a mans de Fortuna i Parc. Bé, s'hi enfronten el desig de morir i l'obligació de viure, anàfora imperativa, amb aquest viure es viure, que obsessivament remarca la trista realitat enfront del desig de Fontano. Notem que el no sé si esteu llegint aquests versos ni que sigui per sobre, notem que el discurs de la veu poètica és molt expressiu, ple de vehemència desordenada. L'anàlisi que sotmets la veu poètica, l'ànima afligida, Fontano mut, sense sentit i sense paraula, és intensa. Tot està essencialitzat per contemplar el drama humà, la tragèdia viscuda pels personatges del text. Llavors, fixeu-vos, ara baixaré una mica més, el vers 116, el ressò del nom de Fontan, de Nise, repetit pels elements del locus, eco, van dient, Nise respon la selva llestimada, i els ecos responen, Nise, Nise. Bé, doncs, el ressò del nom de Nise, repetit pels elements del locus, alleuja momentàniament, però només momentàniament, noteu aquest alivio fingit, el pastor Fontano li permet recuperar per un instant la veu en un quart segment del poema per decaure novament exhaust, troncant el discurs a mitja paraula, que serà el 164, noteu que això no ho havia vist mai, en lloc en què la veu poètica està parlant dolça durant a nit, i aquí s'estronca el discurs de Fontano i el recupera la veu poètica i diu Nise diria, però no l'acaba de dir perquè està mig mort. Notem Inglaterra de tot plegat, eh? Analitzem un moment aquest fragment quart, és a dir, en què s'expressa el poeta que ha perdut la seva estimada, Fontano. Quan Fontano ha recuperat prou ànim per relentar-se amb la veu pròpia, s'adreça a Nise en segona persona en un discurs patètic de gran força i preval els recursos retòrics del patetisme, especialment l'exclamatio, esclar. Però també una vistent, com he dit abans, teatralitat, el sentiment exposat com a espectacle tan car a l'expressió poètica romàntica posterior. D'altra banda, tan propi del gènere pastoral, que sol representar personatges que dialoguen entre ells. Com s'ha dit sovint, un dels textos que afegeixen dramatització a un text no teatral és l'ús de l'apòstol, que aquí en aquest text és usat de forma massiva. N'he entretingut també molts colorets per remarcar aquest aspecte en el text. No es veu gaire, potser si l'amplio així es veurà una mica més, però tots aquests fragments que deia un coloret verd són anàfores i apòstols, és a dir, elements de text repetit, o adreçats de manera repetitiva també d'un personatge a l'altre, de la veu narrativa a Fontano, de Fontano a Nise i viceversa tot plegat. També aquí l'anàfora en tots aquests fragments remarca el concepte principal, i torno al text, també aquí dic l'anàfora remarca el concepte principal del fragment, no toca en el vers 119, torno una mica enrere del fragment central que parla Fontano. Què em deixes? Ah, què em deixes? Perdó, què em deixes? Ah, què em deixes? Que torna a repetir aquí baix. Què em deixes? Ah, què em deixes? I encara tornar a repetir. Perdó, m'he saltat un, que és aquest aquí. Què em deixes? Ah, què em deixes? Aquesta repetició obsessiva que ens fa patir, també per dir-ho així, com a subjecte lector. Però després d'aquest fragment inicial sostingut per les anàfores i adreçat a Nise, Fontano exposa, com he dit, el desig de mort i el retrobament amb Nise en el més enllà. Contempla ja l'escenari a l'esfera de les estrelles fixes, allà on Nise és admirada per totes les constel·lacions com a idea platònica de la bellesa. Quan creu que està a punt de complir el desig de morir i seguir-la, és quan se n'estronca el discurs, trencat per l'aflicció, torna a vèncer la repressió de la sensibilitat i el silenci, aquell ni i s'esmorteix la veu. Recuperada la veu pel joc narratiu en el vers 164 que ja hem vist abans, Nise diria, reprèn el discurs, ara ja distant per descriure les escenes immediates a les exclamacions de Fontano amb el tòpic que les llàgrimes publiquen el dolor més que no pas les paraules, etc. Després d'aquestes primeres passes, la veu poètica s'allunya de Fontano per comparar retòricament el dolor d'aquest amb un viatge perdut una nit d'hivern als Alps, si ho trobarem, està per aquí, sí, que mor congelat, el qual roman insensible, immòbil pel fred, mut, el mateix Fontano. L'episodi glacial s'entrellaça amb una anadiplosi, com veureu aquí, amb el paratge oposat. Noteu aquí, diu,
per acabar un fragment que parla del fred, diu, en un sentit, com ho forma en muntanyes, i continua, el vers següent diu, forma en muntanyes, i passa a un altre paratge completament oposat. Ara, el desert líbic, un paisatge àrid i calent, enfrontat en aquell fred dels Alps. En què les immòbils muntanyes alpines són ara les mòbils llunes del desert. Aquest territori tòrrid i ple de verins i arenes movedisses, correlat de la memòria de Fontano, que avança com les zones del desert, estèril i vasta, com dirà per aquí a baix. En el vers 218, estèril i vasta, efectivament, la memòria, l'activitat de la qual enclota també Fontano en la insensibilitat i la mudesa. Novament, dos versos anafòrics tanquen, obren i tanquen aquesta subsecció d'aquestes comparacions amb els Alps i el desert líbic, són els versos 183-184, o sentiment terrible, o en el vers 184, perdó, en el vers 224, que tanca aquesta mateixa repetició, o sentiment terrible, etc. Aquestes comparacions extremes i antitètiques de fred i de calor, situades en paisatges hiperbòlicament inhòspits, expressen com l'isolament de l'individu és absolut. Hem vist com Fontano roman suspès a mitja paraula, aquell ni. És aleshores que la veu narrativa, com hem dit, recupera el discurs en un cinquè tram que ens aboca cap al final, un darrer fragment, el sisè, en què a mode de comiat, a partir del 226, en què a mode de comiat la veu narrativa retorna al paisatge i als éssers, les muses i les nimfes, que colpits per l'ennuegada final de Fontano, aquell ni, prenen llàstima del malaventurat pastor, en recullen el cadàver vivent, ara no el trobaré, però està per aquí. Bé, recullen el cadàver vivent, recordeu la mateixa expressió on té i subjectiva, i físicament Silvano, el veieu aquí, Silvano, Pan i Fauno, el prenen en Andes, amb llitera, per dur-lo a la cabanya. El poema sencer es clou amb una repetició, l'anàfora, un procediment de tancament i d'obsessió recurrent del text, amb el mateix vers en què ha començat, llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, amb què s'obre el poema. Notem el moviment de tot el conjunt. La veu poètica fa una introducció elegíaca al dolor del pastor. Descriu l'espai i ens apropa progressivament a Fontano. Primer des de fora, després des de dins d'ell mateix, per acabar oferint-li la possibilitat de la paraula, un instant només, i després recuperar-la de nou amb la visió d'imatges d'escenaris hiperbòlics que compara amb el sentiment terrible i extrem del pastor. Ens n'allunya progressivament ara per descriure finalment com es tanca l'escenari i endreça el pastor a la cabana. La retòrica no sembla poder sepultar aquí l'autenticitat del dolor que s'hi representa, els suspensius. És, sens dubte, una elegia, per tal com és un plany per una absència, i una elegia funeral perquè la pèrdua és deguda a un decés. Alhora pren el motlle genèric de l'èglua per l'escenari, la complicitat dels elements de la natura, la màscara pastoral de Fontano, les al·lusions a instruments propis del gènere pastoral, la identificació amb Orfeu, etc. Ara bé, l'elegia funeral ve caracteritzada per uns components de dispositiu retòrica ben definits que poden adoptar més o menys extensió en funció de la importància, la lamentatio, la laudatio i la consolatio. En l'èglora fontanellana apenas hi ha altre registre que el de la lamentatio, el propi, esclar, de l'elegia íntima per oposició a l'heroica i a la reflexiva. Els versos de la laudatio del Merili són pocs, molt pocs en el centre del poema i dits per Fontano. Els versos dedicats a la consolatio són exactament zero. És la desolació absoluta, el desconsol extrem. Fixem-nos encara que no és un relat des de la memòria, des del passat, una rememoració en temps verbals passats, sinó en present, la qual cosa dota el text d'un més extrem patetisme. Aquí tenia unes quantes pàgines dedicades a la comparació entre aquest text i un èdroga que pot el títol d'Amaritis, curiosament, de Lope de Vega, però ho deixaré per si algú em pregunta, Déu no ho vulgui. Després, l'ús en aquest poema de la silva, fixeu-vos que esto ya está, diu, això és un caos, no? Mètric, perquè hi ha versos que rimen consonant, versos blancs, versos de mesures diferents, això és una silva. I l'ús en aquest poema de la silva com a forma mètrica exclusiva no és casual, és clar. Som davant d'una aparent disposició desordenada, caòtica del discurs, a la qual contribueix la forma, o la disforma, mètrica de la silva, que usa com a element ordenador, i poso moltes cometes en aquí, l'anàfora, element d'identitat lingüística, però simultàniament també element recurrent que dota d'un ressò obsessiu al text per aprofundir en el marasme desconsolat del protagonista. És el cant èpic de la desolació, que he dit al principi. Va ser que un dels elements més cridaners de la composició fontanellana crec que és l'absència de tota referència cristiana. Vull posar èmfasi en les expressions retòriques de l'escisió. Ho fa mitjançant
posaré aquí, novament. Ho fa mitjançant... No. No. Sí. Ho fa mitjançant el recurs sistemàtic, allò que anomeno jo les bifurcacions expressives. És a dir, l'ús de les repeticions de text, les sinonímies, les oposicions de tractament, antítesis, oxímonos, antiflosis, i opcionals, és a dir, fragments de text en què diu podria ser això o podria ser allò altre, això fa en diversos moments del text, de manera que formen també part d'aquestes bifurcacions expressives del text. Tot això que veieu aquí, en color blau, són l'utilització d'aquest recurs en qualsevol dels formats que acabo d'exposar. És un fragment de text enorme, en comparació amb el conjunt. De fet, m'he entretingut a comptar els versos que ocupa cada cosa. Dels 246 versos totals del poema, 103 contenen alguna bifurcació expressiva, com acabo d'expressar. Un 42%, que no és pas poca cosa, és quasi la meitat del poema. Però si ens fixem només en el text central, que és aquest d'aquí, més o menys, és a dir, el que expressa la veu de Fontano, de 47 versos, 30 tenen alguna bifurcació, que són 63%. Ho podem considerar alguna altra cosa que no sigui l'expressió poètica del dolor i l'escissió de la veu que l'expressa? Quin és el propòsit del desdoblament en aquests textos de Francesc Fontanella? Davant la impossibilitat encara del monòleg introspectiu, de la introspecció de l'individu real abans del romanticisme, la lírica tendeix al diàleg, s'adreça sempre a algú. En aquests textos, especialment el Llàgrimes tristes, el poema que tenim al davant, el diàleg és entre ell i ell mateix, per tal d'analitzar el jo líric en aquella situació amorosa tràgica. La veu narrativa parla a Fontano, per tal de descriure'l com l'altre, mentre que Fontano parla a Nisa, tothom parla amb altres. En termes generals, no només en aquesta poesia de Fontanella, sovint la veu lírica usa la comparació amb altres instàncies literàries per tal d'expressar un sentiment difícil d'individuar. En el nostre cas, en el cas d'aquest poema, el cas d'Orfeu, la veu de l'eco, les comparacions amb els perduts a l'alt, als Alps o al desert líric. És el que feia l'alegorisme medieval, sovint encara Petrarca en el Canzoniere, un jo que s'expressa mitjançant l'alteritat. La cessió de la veu del narrador al personatge, la represa d'aquest quan Fontano emmudeja calparat pel dolor, sense fronteres, sense solucions de continuïtat, com heu vist, evidencien un mateix jo líric que malda per expressar-se mitjançant diverses veus. Llegit com a artefacte artístic, el poema de Fontanella mostra un valor estètic que no rau en la brillantor rítmica dels seus versos, ni de bon tros, ni en la profusió o la novetat de les imatges, sinó en aquesta veu, tant la veu lírica o del narrador com la del Fontano apassionades i directes com poques vegades s'ha vist en la poesia abans del romanticisme, o almenys hagués sigut. No tinc temps ara aquí per exposar algunes reflexions i conclusions que he extret mentre feia aquest treball absolutament precari i rudimentari. Les estretíssimes vinculacions, que seria una, les estretíssimes vinculacions de quatre textos de Fontanella, de Fontano, la queixa llestimosa, Era del dia que era edat primera, On tetis fugitiva i Llàgrimes tristes, llàgrimes confuses. Dos, la progressió de les veus entre aquests quatre textos i l'ordre cronològic que van ser escrits. I tres, la identificació entre la veu lírica i Orfeu, que és un tema apassionant en la veu, en la poesia de Fontanella. I quatre, la identitat entre tres pseudònims de dona que utilitza la poesia de Fontanella. La identitat entre Lisa, Amarilis i Nisa, la mateixa persona en situacions diverses, amb màscares diverses i amb noms diversos. Salto un clip i acabo, Albert. Cal relativitzar, doncs, torno al principi, la identificació de Fontanella, el poeta, amb la veu lírica o amb Fontano. Aquests són personatges del poema, sotmesos a uns procediments literaris que allunyen i intensifiquen aspectes, en relativitzen d'altres, en definitiva, són representacions, fingiments. A Llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, assistim a l'autodramatització configurada en forma de dos monòlegs, el d'un jo líric, testimoni visual i auditiu, còmplice emocional i també protagonista del text com a analista dels sentiments del pastor, juntament amb el de Fontano, un pastor actant. La veu lírica, el narrador, és també una màscara que du a terme una performance en el text. El jo líric, esclar, no existeix fora del poema. Acabo ara amb un record general de la maduració, que la maduració i l'eclosió de tot plegat en Fontanella va durar apenes 10 anys i va quedar en gran part estroncada amb la derrota de 1652 i l'èxode al Rosselló i amb la reclusió final entre els dominics. De fet, la carrera poètica profana de Fontanella, la més agosarada i brillant, acaba quan encara no ha complert 30 anys. Moltes gràcies per la vostra atenció.